Els alumnes del CEIP Galzeran de Pinós de Bagà van celebrar abans de les vacances de Setmana Santa la Festa de l'Arbre, on es programa una sortida a l'àrea de pícnic de Riu Greixa i al Parc del Bastareny. Es tracta d'una matinal de contacte amb la natura, on els joves alumnes es conscien de la importància de preservar el medi natural. Ho fan plantant diverses espècies d'arbres autòctones, com cirerers, moixera de guilla, noguers i tilers. Els alumnes estan mentalitzats gràcies a les explicacions a les aules, però també es donen altres consells a peu de bosc. Mira, avui hem vingut a plantar l'arbre aquí, a Riu Greixa, amb l'escola de Bagà, en col·laboració amb l'Ajuntament, i nosaltres som del Parc Natural. Fem una plantada aquí, en aquesta àrea de lleure que hi ha al costat del riu, i en fem una altra al mateix poble de Bagà, en un parc que ja fa anys que anem fent la plantada allà i aviat ja ho tindrem tot ple d'arbres. N'hi ha varis, hi ha uns quants cirerers, són tots autòctons, cirerer d'aquí, moixera de guilla, noguers i tilers. Estan tots mentalitzats aquests alumnes que tens avui, que són una bona colla? Jo diria que sí, que ja veníem mentalitzats del col·le, però aquí també els expliquem una mica, que venen a plantar l'arbre, que va bé per la natura, per fer ombra, pels animals, perquè mengin, perquè hi feguin el niu, i que els han de cuidar, que no els espatllin, i que si veuen algú que els espatlla, que malament. La sortida es va fer pensant en la finalització del segon trimestre i celebrar l'arribada de la primavera i al mateix temps conscienciar els joves de tenir cura del bosc i respecte pel medi natural. L'Ajuntament de Bagà col·labora amb l'esmorzar de la canalla i el parc fa portar els arbres perquè siguin plantats i la brigada dona un cop de mà. Bé, jo penso que nosaltres que vivim en un entorn de ple de natura, doncs està molt bé que des de petits se'ls inculqui el plantar arbres i que facin activitats així en relació amb la natura. M'agrada molt i fa goig veure la mainada aquí i al Parc del Bastareny, que hi ha els més petits també plantant arbres. A mi em sembla molt bé i que hauríem d'aprendre a respectar-los molt, perquè a vegades, per exemple, a l'estiu, quan venen gent que poder no són els d'aquí o poder també els d'aquí, se'n trenquen, se'n fan de malbé, que això els grans ho tindrien de respectar molt, ensenyar-los i que els respectin, que això és una activitat que fem molt maca i a vegades no es respecta prou. Pel director del Parc Natural, Cadí Moixeró, es tracta d'un dia per aprofitar-lo de cara a la conservació del patrimoni forestal. En aquest aspecte sempre hi ha casos de bretolades o de problemes relacionats amb les condicions meteorològiques que fa que sempre s'estigui pendent. Bé, nosaltres el que solem fer és donar la informació i són les mestres de l'escola les que fan aquesta tasca, molt ben feta per cert, perquè doncs, realment quan sents a parlar els nens ja estan molt conscienciats per aquest tema i avui és un bon dia, doncs fa una estona estava amb els més petits i la mestra doncs, els comentava doncs, la importància dels arbres, el tema de les crítiques d'un arbre, els fruits d'on surten, vull dir que és una excusa avui també molt bona per poder aprofundir, no tan sols avui, sinó els dies precedents i posteriors, doncs amb el que és el coneixement de la importància dels arbres, del bosc i la seva funció i la necessitat de respectar-los. De dilluns a dimecres, els arbres també són cuidats pels responsables del taller de jardineria del taller Coloma de Berga, que té un contacte de manteniment subscrit amb el Parc Natural. A la jornada del passat divendres també van ajudar. Bueno, la nostra tasca d'avui, estem plantant arbres. És una plantada que es fa normalment un cop a l'any, aquí a Bagà, Guardiola, Gòsol, i ajudar una mica amb la brigada de l'Ajuntament i del Parc Natural que els nanos gaudeixin d'aquest dia tan maco. I vosaltres depeneu del taller Coloma? Sí, nosaltres som un centre especial de treball, som del taller Coloma, que estem englobats dintre de lo que és una associació Protodisminuïts Psíquics del Berguedà, una associació que és sense ànim de lucre, que és per poder ajudar amb aquesta canalla i més amb els moments tan difícils que hi som, a tenir una feina, una ajuda i un suport. La plantada es fa un cop a l'any en zones com Bagà, Guardiola de Berguedà i Gòsol. Els alumnes van gaudir d'allò més amb la sortida abans de les merescudes vacances de Setmana Santa.